Vaig començar la masia a Mont-roig, directament del natural. Vaig tornar-la a treballar a Barcelona i vaig acabar-la a París. Durant els 9 mesos que vaig treballar a la masia, hi treballava 7 o 8 hores diàries. Abans de començar el quadre, havia fet molts dibuixos preparatoris d'animals i de flors. Però el que m'interessava sobretot era l'arbre del mig. Un eucaliptus. Tenia la sensació que era vivent, que tenia una vida secreta, i jo volia desentrellar el seu misteri. A París, en posar-me a treballar de nou en el quadre, vaig comprendre de seguida que hi havia alguna cosa que no funcionava. Per poder treballar del natural, per fer les herbes que són a primer pla, vaig anar a collir-ne al Bois de Boulogne i me les vaig endur al taller. Vaig acabar demanant que m'enviessin herbes autèntiques de Mont-roig a dins d'un sobre. Van arribar totes seques, esclar. Però, si més no, gràcies a aquestes flors, vaig poder continuar la feina. L'obra la vaig realitzar d'una manera absolutament realista. Tot el que apareix en el quadre hi era. No em vaig inventar res. Només vaig eliminar l'enreixat de la part de davant del galliner perquè impedia que es veiessin els animals. La paret llisa havia de tenir les esquerdes que equilibressin el filferro del galliner a l'altre costat del quadre. La masia fou el resum de tota la meva vida al camp. Des d'un gran arbre a un petit cargolet, vaig voler posar-hi tot el que jo estimava del camp.